Molt bon dia. Gràcies per haver vingut a la convocatòria que els han fet de roda de premsa. Avui parlarem de dos temes. Parlarem de les festes que tenim a Sant Sebastià i els premis i parlarem també dels bombers de Palma. Per parlar dels bombers de Palma m'acompanya el regidor Bartomeu Quinyelles, que després els explicarà el que volen dir-los damunt el tema de bombers. Referent en el tema dels premis Ciutat de Palma, tornem a veure que un altre any més ens trobem a que no estem ante una qüestió que sigui inclusiva de tota la societat de Palma, sinó que ens donem compte que les festes de Sant Sebastià tornen a ser empleades per determinats moviments, ara agreujats en la qüestió que s'ha donat a Catalunya. I per tant, nosaltres estem realment amb una certa tristor davant d'aquestes festes, que nosaltres teníem certes expectatives de Montelles, i veiem que tornem a estar en la mateixa. És a dir, ens surten un programa, fan un programa en català meravellosos, però quan van a fer els programes en l'altre idioma que és oficial dins la nostra ciutat, resulta que és un claper de faltes d'ortografia, de sintaxis, que és una verdadera vergonya. Per tant, ens trobem que l'Ajuntament de Palma, una vegada més, ens diu que ells duen a la pràctica el que és el bilingüisme, no és cert. No és cert perquè aquesta traducció que s'ha fet del programa se correspon amb la mateixa, que vostres recordaran que ja hi va haver a damunt el tema de l'Emili Darder, que nosaltres també en vàrem fer ressò, és a dir, vàrem treure un catàleg, un flyer que parlava damunt l'Emili Darder i el seu mandat a Palma, i quan estàvem parlant de la biografia d'aquest senyor, doncs vàrem fer en castellà, i en castellà era un verdader desastre, no es podia llegir. És a dir, surten els papers de l'Ajuntament de Palma, resulta que tenim correctors perquè ens facin les correccions en català, tenim un departament, però resulta que en castellà no ens surten. Devem anar a cercar un traductor d'aquests senzillets i barato, ens va allà, li donam, i ens surten unes frases i unes coses que són per avergonyir-se. No sé com treuen aquestes coses d'aquesta manera a el que és sistema públic. Per altra banda, nosaltres hem estat insistentament parlant amb el regidor de Cultura perquè hi és una nova inclusió dins el Premi Ciutat de Palma en llengua castellana i se tornessin a recuperar el premi que hi havia de novel·la Camilo José Cela i el premi que hi havia de poesia Rubén Darío. Ens pareixen dos noms molt significatius a dins la literatura en llengua castellana, ens pareixien uns premis que estaven molt bé i pensàvem que s'havien d'incloure a dins el que és una ciutat que té aquestes dues llengües i té aquest privilegi de tenir aquestes dues cultures. No s'ha arribat a fer, no s'ha duit a terme, ens tornem a trobar en el mateix i ara ens adonem compte que molt bé, ens criden des de Cultura i ens diuen si volem entregar un premi de Ciutat de Palma. Dic, el Premi Ciutat de Palma per nosaltres ja s'han estat un premi que reflexessin el conjunt total de la ciutat i el conjunt total de la ciutat no se circunscriveix a treure una part de la societat de fora de lo que és el moviment cultural i les festes de Palma. I per tant, nosaltres que som un moviment inclusiu i volem que estiguem tots, defensarem que se parli en la llengua pròpia d'aquesta comunitat autònoma, però també que s'empleï la llengua castellana. Nosaltres pensàvem també que davant del Premi Ciutat de Palma, pensin vostres que just per l'extensió de la pròpia llengua que té el castellà, donaria, si li donen altre ressò en els nostres premis, també donaria ressò en els propis premis. Jo crec que és una cosa important per la nostra ciutat culturalment. Això no ha estat considerat tampoc per la regidoria de Cultura durant tots aquests anys i ens han tornat a dir, per si anàvem en el Premi Llorenç Villalonga, que ens pareix extraordinari, ens pareix molt bé el Premi Joan Alcover, ens pareixen molt bé, però nosaltres volíem que s'incluïssin els altres. No ho han aconseguit. Bé, nosaltres en principi no entregarem cap premi en el Premi Ciutat de Palma de novel·la i poesia, però a més, nosaltres no assistirem en els premis, no assistirem a la gala d'entrega dels premis, perquè pensam que aquests premis no són els que se mereix Palma i no inclueixen en el conjunt de la societat de Palma i mallorquina. I per tant, nosaltres, fins que no se recuperin, que jo ja els avanço, que si nosaltres tenim alguna responsabilitat a dins d'aquest ajuntament, el primer que farem serà recuperar aquests premis i tornar-los a posar a dins els premis literaris de Ciutat de Palma.
Una altra cosa que els volen dir és, clar, totes les inèrcies i totes les tendències que tenim a dins d'aquest Ajuntament. És a dir, nosaltres des del principi han lluitat perquè pensam que una societat inclusiva ha de tenir la seva representació cultural d'un vent i de l'altre, i ho hem volgut fer també davant la nostra pròpia intervenció com a grup municipal a dins el plan de l'Ajuntament. Bé, nosaltres hem vist que dins el plan de l'Ajuntament l'exigència que se dona per l'administració, fins i tot a dins els contractes, és que si no presentes els plecs en català no entres ni tant siquiera en els contractes. Això a nosaltres no mos pareix bé. No mos pareix bé i nosaltres també ho canviarem en aquest tema, és a dir, aquí el bilingüisme ha de ser total. I nosaltres lluitarem i estarem i proposarem a la societat de Palma que el bilingüisme sigui efectiu i total. No estarem en contra d'aquella llengua, però no excluirem a cap part de la societat de Palma. Nosaltres recuperarem aquest bilingüisme dins l'administració perquè llavors ens trobam que el propi regidor de Cultura ens fa unes exposicions damunt l'implantació de la llengua catalana a dins l'Ajuntament de Palma i ens diu que s'ha reduït la presència de la llengua catalana a l'Ajuntament de Palma. I quan nosaltres li demanem, ens vol dir quin és el percentatge que tenim davant la llengua catalana que s'emplea dins l'Ajuntament de Palma, ens diu el 96,4%. Per tant, la reducció és alarmant, ja sabeu. És a dir, ens hem d'assustar tot d'una. I en el final li haurem de dir a una part de la societat de Palma que estiguin contents perquè almenys aquest 3, que quedava ens dona la culpa a nosaltres. Diu que són les proposicions que presenta Ciutadans que els presenten en castellà. Jo ja li vaig dir que els hi presentaria sempre per mantenir almenys el 3% aquí, perquè és que si no ens quedaven ja sense que hi hagués la llengua oficial de l'Estat, que nosaltres pensem que s'ha de tenir. Ja els he dit que nosaltres recuperarem el bilingüisme i que, per tant, davant d'aquesta acció que l'Ajuntament de Palma vol dur, que és representar un premis que han de ser inclusius de tota la ciutat de Palma, els vol fer una cerimònia que sigui una altra cosa. I una altra cosa que sigui una reivindicació que jo crec que hi ha una part de la societat que no comparteix i, per tant, nosaltres per anar a un premis on probablement el que tindrem és llaços grots per tots els costats, nosaltres no assistirem a aquest premis. Fins que no se recuperi, es tenir el seny i veure que aquesta és una societat plural, és una societat que vol que hi estiguin tots i no vol que una part de la societat vulgui excluir a una altra. Nosaltres farem aquestes polítiques inclusives davant d'aquest tema. Aquest és el tema que els volíem parlar referent al Premi Ciutat de Palma i que, per tant, nosaltres no hi participarem. I ara els parlarà el regidor Tomeu Canyelles damunt el tema dels bombers de Palma. Gràcies. Estamos aquí para hablar del lamentable estado en que se encuentra el cuerpo de bomberos de nuestra ciudad de Palma. La precariedad de este cuerpo no es una novedad y es conocida por todos. No en vano, durante estos 4 años, desde el Grupo Municipal Ciudadanos, hemos presentado multitud de proposiciones enfocadas en este tema para mejorar las situaciones de nuestro cuerpo de bomberos. Incluso los propios bomberos han manifestado públicamente sus carencias y su descontento con la dirección de la Regiduría de Seguridad Ciudadana y del equipo de gobierno en general. Han participado en multitud de plenos quejándose y pidiendo la dimisión de estos responsables. Pero el problema es que este conocimiento se ha convertido en una fuerte preocupación debido a los últimos las últimas actuaciones de nuestros bomberos el día 30 y 31 de diciembre, en la que tuvieron que intervenir en varios incendios y se demostró una vez más las precariedades que padecen estos bomberos. Precariedades que ya nos preocupan porque inciden directamente en la seguridad de los ciudadanos de Palma. Unas precariedades que empiezan por una plantilla totalmente escasa. Tenemos que recordar que de una plantilla de 265 bomberos, en la actualidad contamos con 190, al mismo tiempo que la población de Palma
va aumentando año tras año. Eso obligó que para acudir a unos incendios se tienen que cerrar subparques porque no hay suficiente personal. También podemos hablar de los vehículos que disponen nuestro cuerpo de bomberos tienen, muchos de ellos tienen más de 30 años, tienen una antigüedad que evidentemente no es aceptable. El camión bomba de agua, el que debería trabajar ahora mismo está estropeado y el que le sustituye es un camión en el cual solo puede ir el conductor porque no tiene más cinturones de seguridad. Los demás bomberos deben ir en otros vehículos. Este mismo camión, por instrucciones, no puede superar los 50 kilómetros por hora. Es decir, esto es una vergüenza. Imagínense ustedes la desesperación de los bomberos sabiendo que hay un incendio y personas en peligro y tienen que acudir con estos medios. Podemos hablar también de la autoescalera. Y digo autoescalera, porque de 3 autoescaleras que disponen los bomberos de Palma, solo hay una operativa. Desde el 2017 hay 2 autoescaleras que están rotas. Es una vergüenza. Y podríamos seguir con muchos ejemplos. Los ERAS, los equipos de respiración autónomo, que se compraron en el año 2017 y que costaron 350.000 euros. ¿Saben dónde están? Guardados en un cuarto, porque no son compatibles con los sistemas de comunicación que tenemos en la actualidad. Esta es la gran gestión de la Regiduría de Seguridad Ciudadana, en particular, y del equipo de gobierno en general. Y ante esta situación, nosotros consideramos desesperada, igual que lo consideran nuestros bomberos, la agrupación profesional de Bombers de Palma nos ha hecho llegar a todos los partidos políticos una serie de medidas para que se implanten de forma urgente en la próxima legislatura. Unas medidas que son muy lógicas, unas medidas que aparte de las que hemos mencionado nosotros, habla de aumento de plantilla, evidentemente, y de una serie de propuestas que, como ustedes podrán leer si lo desean, solo miran para el beneficio y la mejora del servicio a los ciudadanos de Palma. Y nos piden también que hagamos un esfuerzo y que convenzamos a todos los grupos políticos para que se impliquen en este acuerdo. Y nosotros decimos, evidentemente, nosotros no nos vamos a implicar, es que llevamos 4 años implicados trabajando por eso, pero sí que nos vamos a implicar para que los demás grupos políticos, los demás partidos políticos también se comprometan para el cumplimiento. Y lo vamos a hacer, vamos a intentar, incluso los partidos políticos responsables de la situación actual de esta precariedad, incluso con ellos vamos a intentar que acepten estas medidas, se impliquen y que la legislatura que viene podamos solucionar estos problemas, podamos tener un cuerpo de bomberos como se merece una ciudad como Palma de Mallorca y no poner en peligro, como en la actualidad, la vida de nuestros ciudadanos.